Què tal? Avui som diumenge i us explicaré el conte del mirallet màgic. Fa molt de temps, en el planeta vermell, havien sortit unes dents. Els habitants van poder deixar de menjar papilles, biberons i cremes i van començar a menjar pèsols, hamburgueses i macarrons. Estaven tan contents que van decidir construir un mirallet màgic per espiar millor les dents. Quan el van tenir construït, es van endinsar a dins del planeta per veure si trobaven més dents. Però de sobte es van trobar una porta tancada. Era una alfombra màgica de color rosa i molt tova, però no els deixava passar. «Obre't, sèsam!», li van dir. Però la porta no s'obria. Van descobrir que aquella porta es deia llengua. «Obre't, llengua!», van cridar, però la porta no s'obria. Van estar pensant molta estona i al final se'ls hi va acudir una idea. «Farem servir el mirallet màgic». El van agafar amb molta força i van apartar la llengua. I a darrere de la llengua van veure una dent. «Uau!», es van dir. «Aquesta dent és ben nova». Les dents no són negres ni marrons, ni taronges ni grogues. Són blanques. Els habitants volien saber si totes les dents tenien la mateixa forma. Van agafar el mirallet i es van endinsar cap al fons del planeta. I van veure una dent molt grossa i ampla. «Qui ets tu?», li van preguntar. «Soc el queixal», els hi va dir. «I per què ets tan gros?», van preguntar-li. «Perquè he de tenir molta força per triturar el menjar». Els habitants li van tirar un tros d'hamburguesa i el va triturar en un moment. Més endavant van tornar a agafar el mirallet i van veure una dent molt llarga i punxeguda. «Qui ets tu?», li van preguntar. «Soc l'ullal», va dir-los-hi. «I per què ets tan llarg i punxegut?», van preguntar-li. «Per poder estirar el menjar». Els habitants li van tirar un tros d'hamburguesa i el va estirar en un moment. Els habitants volien saber si tenia tanta força com deien i li van tirar una corda perquè els estirés. «Uau!», van dir els habitants. L'ullal els va estirar fins a l'entrada del planeta i allà, amb el mirallet màgic, van veure unes altres dents molt més fines i molt més rectes. En van agafar una i li van preguntar. «Qui ets tu?». «Soc l'incisiu», els hi va dir. «I per què ets tan recte i fi?», van preguntar-li. «Per tallar el menjar», els hi va dir. Els habitants van tirar-li un tros d'hamburguesa i el va tallar en un moment. Els habitants van estar molt contents perquè gràcies al mirallet van conèixer 3 dents diferents: el queixal, l'ullal i l'incisiu. Van guardar el mirallet màgic en un calaix i es van estirar sobre la llengua per esperar un altre conte. I un altre diumenge us explicaré el conte del mapa de les dents.